El proper dissabte, 7 d'abril, arriba una nova edició del Twin Palm, la versió de petit format del ja desaparegut festival Palmfest. En aquesta setena entrega, el Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant presentarà una proposta musical que encapçalarà la cantautora, guitarrista i pianista Maika Makowski. El concert íntim de la mallorquina tindrà lloc sobre les 11 de la nit. Tampoc es perdrà en la cita Mariona Upí amb la presentació del nou àlbum Le Monde a 9:45 de la nit. El trio de Manchester, Ivan Campo, serà la proposta internacional del Twin Palm a les 8 del vespre amb la presentació del darrer treball Season of the King. El grup local Mina Koto encetarà la proposta d'enguany i actuarà per primera vegada a casa a 7:45 de la tarda. Tancarà el minifestival Paco Sant cap a 1:15 de la matinada. A les 5 de la tarda hi haurà l'obertura de portes i entre concerts a la Sala Bona Castellana hi haurà servei de bar i sessions de DJ. Els interessats poden adquirir l'abonament del Twin Palm per 15 € al lloc web tiquetea.com.